Cada cop és més assequible fer cinema. L'arribada del vídeo digital i de la distribució en línia ha donat sortida a les creacions de molts afeccionats que han vist convertits els seus curts en èxits sense precedents. No cal anar gaire lluny per trobar-ne exemples. El meu nom és David Conill, soc de Vic i des de fa uns 10 anys més o menys que realitzem curs, sobretot en Super 8 i ara últimament en formats digitals. Sempre el grup de rodatge sol ser molt petit, solen ser 5-6 persones, sense comptar per suposat els actors. Al principi hi havia molt Super 8, però a la llarga aquest format ha anat desapareixent molt del mercat i s'ha imposat molt les noves tecnologies, tots els formats TV, digital, que en aquest cas és sobre el que treballem ara. Al cap i a la fi són rodatges d'amics, és a dir, és inevitable, encara que acabis agafant actors de fora i gent de fora que no formen part d'aquest cercle tan tancat d'amics que som, en el fons tots acabem disfrutant molt del tema, que és lo interessant. Jo quan creo un guió pensaré, a veure, tinc el cotxe del cosí tal que el podré fer servir, tinc la botiga tal que m'ho deixarà, això és lo important a l'hora de crear un guió. O sigui, no diguis, faré explotar un cotxe a l'escena tal. Estem arribant a un moment en què tindrem tothom l'abast de poder realitzar pel·lícules, curts, el que sigui, sense necessitat de passar per grans productores i realitzar treballs molt bons. Jo crec cegament en això.